I d'aigua es parlarà de segur esta nit a la plaça de Bous de València, on el Partit Popular celebra el sopar que enceta el curs polític. El secretari general dels Populars Valencians, Ricardo Costa, ha comprovat este matí que tot està preparat en este escenari talismà per a la formació que presidís Mariano Rajoy. El líder del PP i el president del partit a la comunitat, Francisco Camps, assistiran a esta trobada que es preveu multitudinària. Segons els populars, més de 2.000 militants i simpatitzants donaran suport als seus representants. També avancen que Mariano Rajoy proposarà noves línies per a eixir de la crisi i que farà seues reivindicacions dels valencians com l'aigua i les infraestructures. Va a decirle a las familias valencianas cuáles son las medidas necesarias para generar empleo, que hay que bajar los impuestos y no subirlos para generar riqueza, que hay que seguir apostando por traer el agua a la comunidad valenciana, que es necesario que la financiación en nuestra comunidad sea la adecuada para cumplir con nuestra sanidad, nuestra educación y nuestros servicios sociales. Mañana, nuestro querido